per què s'ha posat la Gabriela per vindre aquí? S'ha posat així. La Gabriela sempre està maca. I tant. No. Avui està més maca quan ve d'excursió, Perdona, alguna vegada d'excursió li ha encantat. Gabriela, queremos mi foto y yo. Bueno, Ferran, la teva opinió del dinar, va. Fantàstic, com sempre. Sí? L'organització, cuina, tot fantàstic. La companyia, estem al cel. Barallat, senyor. Cuidado amb la venjança catalana, Cuidado, serio. Venjança catalana, Ara és la nostra, el nostre territori. Si no en tinc de nena, pobra. Aviam si no buscarem. En teniu alguna? Tota la vida. Alguna? Amb aquesta, amb aquesta. Tota la vida. No en coneixeu cap? Sí, Hi ha ofertes ara? Aprofitaré. Una senyora. Aprofitaré les ofertes, aviam si en trobo una. És que és molt una senyora. Mai ha pogut trobar una senyora. No la trobo. Soc un desgraciat, no la trobo. Ferran, no sé, et dec d'anar a l'infern. Molt pecador. Tu no veig a moltes excursions, oi? Com te dius? Mercè. Mercè, encantat de conèixer-te, Bueno, doncs aviam si t'animes i vens almenys a la curta, A la curta, almenys. És com la senyora del Joan. Tu tampoc vens a cap excursió, Conxita. La Mercè... Hola, què tal? Com estàs? M'alegro de veure't, I tu també, Amb el teu marit, que van dir que estava fumut, que estava preocupat. Sí. Ahora está mejor, ¿no? Estás mejor, ¿no? Sí. Los resultados bien. Bueno, por lo que... Aprofiti, Serio, fes una... Serio. Amb aquesta màgia que Molt bé. Què tal? Com estàs? Com te dius? Mari Carme. Tu tampoc vens molt sovint, oi? No vens massa sovint a les excursions? Com te dius? Anna. Bueno, Rita, fa molt temps que no et veig, Doncs aviam si vens amb alguna excursió, D'acord? Veniu els dos, tu també, No veia jo no vinc. Sí, mira, els quatre, tu. Aquí, los tres mosqueteros, el d'Artagnan i los mosqueteros. Us ha agradat el dinar o què? Sí, doncs no s'ha acabat encara, O sigui que prepareu-vos. Mais, Marissa. La revolució rival. Molt bé. Genial, m'encanta. Has cuinat tu? No. Si tingués que cuinar jo, estaries més prima. Bueno, Salva, què? Avui t'has banyat ja al club o no? Sí? A la piscina d'aigua salada? Sí? Què tal? La primera... Bueno, aviam si vens també a alguna excursió. Jo convido tothom a vindre d'excursió. I a tu també. Bueno, tu també te convido a vindre a les excursions, Ja vindré alguna allà. Com te dius? Tu ets el Marc. Escolta, ja heu convidat amb el nedador aquell americà que us vaig proposar? Pili, ¿qué me dices? ¿Sí? ¿Me quieres? Más que l'Àlex. Avui sortiràs 2 vegades. Molt bé, així. Perfecte. Andiamo, Molt bé. Bueno, unes paraules ja per tots nosaltres. Escolta, avui diràs algunes paraules o no diràs res avui? Avui no parlaràs? No parlaràs? Llàstima, perquè m'agraden molt els teus discursos, no venia a les excursions de Montserrat, de Núria, que les consideré de la meva vida socialista. Bueno, ara podràs vindre, no? Ho he sentit molt. La propera vindràs, no? Ja? Bueno, ja venia... L'Àlex venia per tu, que sí? Que la de Núria va estar molt bé,
Totes, sí senyor. Bueno, Paquita, què tal? Tu has menjat tot? T'estàs portant bé? Molt bé. Com va el dinar? Bé? Sí? T'agrada? Ja saps que jo faig molt cas de la teva opinió, del que em dius tu i la Gemma també, Com va el dinar? Bé? Molt bé? Sí? Bueno, m'alegro. Maria, com va el dinar? La vostra companyia, la vostra hospitalitat i molt divertit. Esperant la primera sortida. Has vist el blog que he fet de la sortida dels marxaires? El blog? L'has vist tot? T'ha agradat? Bueno, pues res. Però si vols una còpia ja ho saps, Bueno, Eva, l'opinió del dinar. Dolent, és una merda. Escolta, fas bona cara, Sí, sí. No ha parat de menjar. I tant, no i ha tant. parat de menjar, de veritat. Saps que et dic, se t'engreixarà, I ja malament, Hem de comprar el llit més gran. Tindràs que proposar-li allò que passar-se un paper entre les d'allò. Aquell xiste que m'has enviat, te'n recordes? Ai, sí. Que es passi un paperet. Fritz, què m'expliques? No, ja hi ha prou, Ja n'hi ha prou? Bueno, què, t'ha agradat el dinar? Va bé, no? Tens que vindre a una excursió també, Tens que animar-te i vindre a una excursió també, Hi han de curtetes, aquesta, Bueno, ¿qué? Escolta, ¿cómo se llama tu empresa? Empresa se llama ¿Blue Azul o algo así? Ocean Value. Ocean Blue o algo así, ¿verdad? Es que cuando vi el nombre de la empresa, yo dudé de si eras tú o era otro. Digo, no me suena. Luego cuando me has dicho que sí, que eres murciano Bouchard, pues digo, ya está, ya. ¿Qué pasa? Cara guapa, a ver, ¿qué me cuentas? La empresa es Ocean Value. Oye, cara guapa, no rías. Eso, que lo estropeas. Molt bé, s'ha ido al Senegal. Bueno, ¿tú qué? Com va la cosa, va bé? Por los que he conocido, Escolta, té una pel·lícula vostra que la tenim que veure, que vam fer de Cogulla, te'n recordes? Aquella de Barranc. El mateix que comprar. Dígale a Josep María que te la compre. Cuéntame algo, va. Nombre y apellidos. Juan Manuel Amatria y Juanma para los amigos. Molt bé. Pero empedernido por todo el mundo. Bueno. Dios, buen viaje. Escolta, Montse, què t'explicava? Sí? Interessants? Qué bonito eres, hombre. ¿Qué pasa? Sí. Ahora tú te dedicas al fotografía porque te has echado de pollo, de pelota, Así te has quedado, ¿no? Bueno, Roberto, cuines millor que jugant a fronton, Bueno, para eso es fácil. No hay problema. Siempre que uno es mejor que jugar a frontón. Tu què has fet? Tu ets el fill de la CNT i d'un capellà, ja ho sé. Tu també has ajudat, no? Suposo. Ha estat molt bé el dinar. El xef és aquest i nosaltres ajudant. Haig de dir sincerament la gran satisfacció i l'alegria que tinc d'estar entre vosaltres després d'haver tingut tot un any
de contratemps en què he tingut que afrontar 9 malalties entre infeccions, operacions i incapacitats que m'han fet la vida impossible. I això m'ha sabut molt de greu. I el que m'ha sabut molt de greu també és que no us hagi pogut acompanyar, i us demano totes les disculpes del món, amb aquestes dues excursions tan clàssiques del nostre ambient excursionista, com són les concentracions de Montserrat, del monestir de Montserrat i de Núria. M'ha sabut molt de greu. Ara, el que més m'ha afectat, i us ho dic amb el cor a la mà, i m'ha afectat més que totes aquestes malalties que he tingut que afrontar durant tot aquest any, és que m'he tingut que veure privat de la vostra noble amistat. El president del club, el senyor Sebastià Millans, m'ha demanat fer el brindis i cantar els pals. I naturalment li cedeixo aquest honor. Bueno, jo, si em perdoneu, a mi m'ho diré, sisplau, després de les amables paraules que ha fet aquí el Jacint, el meu amic que tu ja fèiem una hora de bicicleta cada dia, te'n recordes, Jacint? Que fèiem una hora cada dia de bicicleta al gimnàs antic, amb el Montbus, que deia en canvi, el gent no es canviava mai, sempre quedava al mateix puesto, o sigui que fa molts anys que coneixem. Jo em fa molta il·lusió avui, com ha dit el president d'aquí dels Marxaires, fer un recordatori de tota aquesta, que per mi és una secció que sempre ha sigut molt agradable, no sé per quina senzilla, si regla 3, simple o composta, però és una secció que sempre ha prefat, sempre és una cosa que sé que aneu a tot arreu, sempre porteu la bandera del club, sempre porteu el banderí, i això no és una cosa que m'arriba de mi al cor i em fripa molt. Jo només demano una cosa, i per acabar ràpid, vull fer el brindis del Club de Barcelona, per tant demano, tots ens posem drets i cantarem el nostre clàssic. Tots drets, per favor. Un pals, dos pals, tres pals, cinc pals. Gràcies, guapo. Gràcies a tu hem lograt tenir uns vídeos que per mi no eren del món. I que no caigui. Jordi, que no cau. Muy bien. Las tres. Ole, ole. Venga, alegría. Muy bien. Alegría ahí. Va passar el cas del Costabona, que va haver una nena que es trobava malament, va ser la teva filla de vi, i bueno, sempre teníem la persona al costat doncs que estava...
Manol. Bueno, aviam. Àngel, el nostre estimat Manolo Tijera Segués, en agraïment a la seva lleal i sacrificada dedicació en benefici a favor dels companys del grup de muntanyes Marchaire, del Club Natación Barcelona, 19 de diciembre del 2009. Perdón, mi dificultad en hablar catalán, pero para mí, yo puedo hablar castellano y sé que me entendéis perfectamente. Ante todo, para mí el Club Natación Barcelona es como una familia. Yo, desgraciadamente, o por suerte, en Barcelona estoy solo, con mi mujer y mi niña, y se ha acabado. Ahora vamos a Almería, y fíjate qué casualidad que voy a parar en el edificio Cataluña. O sea, que no es correcto. Salgo de Cataluña para Cataluña. Para mí vosotros sois mi familia. Y os deseo la mayor felicidad y que sigamos viéndonos 50 años más. Poques paraules de despedida, de comiat. Jo en primer lloc us tinc que dir que em sento molt orgullós de poder estar sempre aquí amb aquestes tertúlies dels marxaires, i per mi és una cosa molt important que el Club Natació Barcelona és un club merament esportiu, com ho demostra els 102 anys que vam fer, i a més, com vaig dir també amb la roda de premsa, és important per una cosa. Som el club del tricentenari. Vam fer, ara fa 2 anys vam fer el 1907, que van fer els 100 anys de la fundació del Club Natació Barcelona, que el nostre Ivan Bernal ho va fundar. L'any 2008 vam fer el primer partit de waterpolo a mar obert enfront del club, 100 anys del primer partit que va fer. I enguany celebrem els 100 anys de la prova de la Copa Nadal. Què demostra això? Que el Club Natació Barcelona realment és un club eufemètic, esportiu, és el pioner, ha sigut, és i serà sempre el pioner de l'esport a Catalunya. Això com a president m'ho renoveix molt. I després tinc que dir una cosa molt senzilla per acabar, perquè vull acabar ràpid. No és que vagi a veure el futbol, sinó que vaig a treballar. Jo demanaria una cosa molt especial, aquí tothom s'ho mereix perquè és una cosa molt maca. El dissabte passat també vam fer un dinar amb els colors, que també és una cosa que fem aquest dinar tot un any. Vam dinar a la roda de premsa. Però jo voldria dir amb el pare Manel que vingués aquí amb mi. Manel, sisplau. No, jo No demanis calés, Manel. No demanis calés. No demanis calés. No demanis calés. Jo vull dir les coses a més, perquè aquí tots som importants i tots som persones ben arreades, ben esforçades, no, però hi ha una persona aquí que destaca de tots, solament inclús per sol el president, que aquí és una persona sol, que és el pare Manel. Jo el pare Manel, el que vulgui per mi, sempre tindrà el cor meu i del Club Natació Obert. És una persona que se va concedir la medalla, que la creu a Sant Jordi, i la medalla està a Barcelona, jo crec que se les reia de sobres. I si hagués una medalla més que és important, seria l'home ideal perquè està fent una tasca tremenda. Jo vaig poder observar-ho, que vaig portar un pastís per fonar a la seva parròquia, i des que em va agradar molt a mi anar a aquella habitació que ell té, i tenia 7 habitacions lliures completament, i a més estaven parats per 7 persones que sortien de la presó. I ell viu en una habitació de 4 per 3 allà. Això realment és un home que sent i que és un sant baró. I això és el pare Manel. Aquí n'hi ha molts, però jo crec que com el pare Manel no hi ha ningú que es mereixi tant la creu de Sant Jordi com la medalla de Barcelona, com realment. Un moment, abans que no tinc la paraula del pare Manel, ja saps que jo soc una mica xuricet, perquè jugo a la casa. Una mica no molt, i molt i tal. Jo et demano una cosa, Si nosaltres tenim el club amb una insígnia, alguna cosa, alguna xapa, algun beneplàcit,
demanaria que per favor, i amb el sentiment de molts d'aquí de nosaltres, per no dir tots, perquè no saben el que vull dir, i féssim el Pare Manel, perquè es mereix tota mena de respecte per part meva i per part de... Això que pensa una cosa, que tu ets intel·ligent, però jo soc més. Jo soc molt més bo. Molt bé. Ara, una cosa més en sèrio. Jo, quan fent referència a això que vivim tots, que és l'amistat per damunt d'ideologies i situacions socials, el que sí dono gràcies a la vida i dono gràcies a Déu és que menys mal que l'Estat i l'Església no han pogut institucionalitzar com el matrimoni i altres coses, doncs l'amistat i iniciatives com la del Natació Barcelona i altres col·lectius que ens ajuden a viure una mica més lliure del que, per desgràcia, ens marquen les lleis i a vegades també diuen la llei de Déu, que no té... Aquest és l'únic que segur que no mana res. Per tant, doncs moltes gràcies i sóc un privilegiat, jo penso. El que tinc jo és molta sort i molt privilegi. Molt bé. Si volem fer un petit present com a record d'aquest dia. Llavors voldria lliurar aquest petit present que ens hem preocupat de comprar-los, fonamentalment, evidentment, i el primer, amb el Joan Rivera. Tot això no es podria haver muntat sense la presència del senyor Damià Trilla. Molt bé. No l'hauríem d'aplaudir massa perquè després tot el que hem begut ho cobrarà. I el senyor Capdevila, el senyor Capdevila, que no sé el que ha fet. Molt bé. I la segona part també, aquí els cunyers també m'han ajudat molt. El Toni no sabem què. I per tant, és el que dic, gràcies a la meva brigada he pogut fer aquest pas. Un aplaudiment a la meva brigada. Menys mal!